Maria Duran Capdevedona marca la línia de treball per a aquesta nova legislatura. Destaca la importància de treballar des d'un eix transversal des de tots els àmbits de l'administració pública. La missió de l'Institut actual és fer polítiques transversals, fer que les altres conselleries o que les conselleries, cada una en la seva àrea, s'impliqui en la transversalitat de l'igualtat. Per fer front a aquests reptes, Duran destaca la inversió de l'1% del Producte Interior Brut destinat a la lluita per combatre les diferències de gènere i la violència masclista a les illes. És una gran, és una quantitat suficient i, a més, tenint la sort que és en proporció en el territori i a les persones una de les comunitats en aquest moment més ben finançades. En referència a les festes populars i al reclam feminista de gaudir de l'espai públic, Duran ho té clar. No passa res. Que les protagonistes siguin les dones després de quasi 2.000 anys d'haver estat someses i d'haver estat a dins la cuina o dins la llar, no passa absolutament res. Una nova etapa plena de reptes per seguir combatent la xacra masclista.